Realment ens sorprèn la imprudència d'aprovar ahir al ple el decret d'ajudes amb dos informes desfavorables. Volem el millor per als pares i els tal, el caos administratiu que ja vam avançar des del Partit Popular, que encara no han rebut l'ajuda. I continuem preguntant-nos qui assumirà la difícil tasca de decidir les tardes lliures per percebre la resta. Una iniciativa que en principi pareixia positiva s'ha convertit en una gestió completament ineficaç.